com a administració no podem deixar desemparada aquesta població, no, doncs que s'enfronta a l'atur. Recordem-ho, una de les principals preocupacions en totes les enquestes municipals, la gent evidentment està molt preocupada per la seva situació econòmica, i l'administració local també hi ha de respondre, no? I per tant, no, doncs no només aquesta ajuda a persones en atur o a iniciatives que ja existeixen i que volem potenciar perquè generin encara més ocupació, sinó també, no, doncs ajuda a la nova generació de petites empreses. Si estem facilitant la generació d'empreses, no, doncs és adequat que aquestes empreses doncs puguin tenir puguin retornar, no, doncs aquesta ajuda a altres entitats del territori, de manera, no, que la seva activitat també reverteixi en associacions o en entitats que la puguin necessitar.